Pels nanos d'aquí això és molt important perquè surten del barri i estan amb la gent de Barcelona de sempre, i també és molt important perquè nanos d'altres barris de Barcelona, de Sants, de Sarrià, de Gràcia, de nous barris, venen aquí perquè si no no se n'enteren del que és això. I aquest contacte, aquesta convivència, això és molt enriquidor per tothom. Fa uns 10 anys que l'Associació Braval acull nens catalans i de 30 països més, menors de 16 anys, residents al barri del Raval de Barcelona. Actualment són 107 nens que formen 5 equips de futbol i 4 de bàsquet, des de benjamins fins a júniors, que juguen a la Lliga Escolar de Barcelona. Però la intenció de Braval va més enllà de l'esport. Nosaltres hem tirat per l'esport, però això ho pots fer amb una obra de teatre, ho pots fer amb un coro, amb un circ, no sé. El que es tracta és que treballin junts. I sobre l'esport, després els anem motivant perquè vagin fent tot el que és el reforç escolar, perquè aquests nanos s'han de treure l'ESO com si no ho tindran molt difícil la vida. Nosaltres funcionem tot en voluntariat, no som psicòlegs, no som professors, no són de tot, estudiants universitaris, avis, professionals, i llavors els ajuden a fer els deures. Però amb ajudar-los a fer els deures es crea un feeling entre cada nano i cada voluntari. I llavors aquesta persona, aquest voluntari, es converteix en el referent del nano. I llavors és quan tu pots anar estirant, per anar-li transmetent que ha d'estudiar, l'ordre, l'esforç, també tots els hàbits de l'esport, els hàbits d'higiene, totes aquestes coses, que el nano se n'ha d'adonar que si jo no compleixo xuparé banqueta i el dissabte no jugaré. I això és molt important, no? De tots els nanos que teníem de quart d'ESO de l'any passat, que eren 21 o 22, només un no ha passat l'ESO. Només un. Que això per nosaltres és una gran satisfacció. Activitats extraescolars com aquesta afavoreixen una més gran empatia entre els nens que fan pinya sense distincions a l'entorn del seu equip i volen aconseguir la finalitat d'educar en el lleure. En el context extraescolar es dona més perquè els nanos fan una mica s'agafen a el que els agrada. Com que tens això a favor del nano, per aquí pots estirar. Perquè si tu, diguéssim, l'estires en el sentit de que si no compleixes els hàbits i costums fonamentals de la nostra societat, perquè en el nostre cas seràs suplent el dia del partit, això per un nano li dol molt, sobretot si és bon jugador de futbol o bon jugador de bàsquet. Hi ha tot aquest factor del temps extraescolar que, clar, en aquests nanos, com que no tenen una estructura familiar que ajudi, perquè els pares estan treballant, no hi ha ningú a casa, es passen el dia veient la tele, aquí els vas posant un ordre i s'ho troben molt millor. S'ho passen més bé aquí que a casa, que en el fons estan molt avorrits. O si no, estan al carrer. Tenim un nano que és un nano que en aquest moment té 16 anys, el seu pare treballa de nit i la seva mare treballa de dia. Quan arriba el seu pare, la seva mare ja no hi és. Quan arriba la seva mare, el seu pare ja no hi és. O sigui, aquest nano no és que faci el que li doni la necessitat, perquè no és el problema és qui és el seu referent, qui li dona pautes a aquest nano. Aquest nano el que li dona pautes és el seu entrenador de bàsquet. El que diu el seu entrenador de bàsquet, sigui del que sigui, no només de bàsquet, sinó que ara has d'estudiar això, ara has de ser puntual amb això, ara has de comportar així, has de comportar això, aquest és el seu referent. I això, per ells, li donarà molta seguretat en la seva vida. Que els pares no és que no vulguin donar-ho, és que no poden. Si no hi són... Vale, Antoni, venga, va! Xuta, Antoni, pegale! Vamos! Concretament amb l'esport s'ha d'anar a la lliga normalitzada, els equips barrejats, o sigui, aquestes lligues, per exemple, la lliga latina o la lliga marroquí o tot això, o la lliga filipina, més val això que estiguin al carrer sense fer res. Però això em sembla que és mantenir el gueto, al meu parer. I en canvi, barrejant-los, i amb tothom, i amb la més gran naturalitat, això sí que té futur, i això donarà fruit, segur.